Molt bona gent, benvinguts a Vera Gaming, benvinguts a Euro Truck Simulator 2 i, com veieu, avui tornem a fer un vídeo sobre l'Eurotruck, però esta vegada farem un vídeo amb este mod. És un mod d'un Peterbilt, és un camió autènticament americà, és la versió XL, si més gran és impossible. Com veieu, és un tros de tractora. I bé, nos fiquem dins, un segon que centrarem la càmera. Vale, vinga. Bé, per què faig un vídeo un altre cop? El mateix dia surten dos vídeos d'Eurotruck. Perdoneu que se m'acaba d'anar una mica la veu a pastar. Bé, perquè parlarem una miqueta de l'American Truck, que queden 3 dies perquè surti, o sigui, menys de 3 dies. A veure si podem sortir ja d'aquí. No ve ningú. Bueno, com veieu, porto el Truck IR. Puc mirar a banda i banda. Perdoneu per la veu, però encara estic una mica... Vale, podem passar, sí, no? Creu que este trast és molt gran i haig d'anar controlant una miqueta. Vale. Doncs bé, com us anava dient, parlarem una miqueta d'American Truck, que sortirà el dia 3 de febrer, o sigui, en no res. Ja el tenim aquí. Què collons fot este parat aquí al mig? I bé, comencem. De sortida, l'American Truck ens portarà només dos tractores. Una és una Peterbilt, diguéssim seria la versió moderna d'esta. És més arrodonida, té morro. I també ens portarà la Kenworth, amb cabina d'ús diari. Què vol dir ús diari? Doncs que no té això d'aquí detrás. Ojo, hòstia. És una tractora per fer un ús, diguéssim, de dia a dia. Bueno, sí, clar, tots són de dia a dia, però vol dir que el xòfer o el conductor cada dia va a casa seva a dormir. O sigui, no és una cabina per fer llarg recorregut. Hòstia, ja no es mengem la senyal? No, pels pèls. Este se queda aquí, vale. Per aquí passem bé, sí, no? Vale. Com veieu, és una mica dificultós portar este tràiler perquè és molt llarg. La tractora és una tractora, diguéssim, una tractora i mitja o 3/4 de lo que seria una tractora europea. És llarga, a més, com he dit abans, és la versió XL. Però bé, és impressionant. Ara mirem l'interior, que no us l'he ensenyat. El motor és un motor de 600 cavalls. Ja sentiu com trona, Veieu l'interior. Home, a mi això de la fusta esta, a més de que col·loca ova, no m'acaba de... Espereu un segon. M'agrada, però bé, tampoc és... I mireu aquí detrás. Aquí detrás hi ha com un petit saló. Hòstia! Més que una lletera, és un petit saló. Doncs això, el Kenworth este no el tindrà, ¿vale? Tindrem aquí detrás, just detrás del seient, tindrem aquí el típic panel en la finestreta, o sense. Los que porten furgonetes o camions ja sabeu de què parlo. Espera, tancarem una miqueta, un segon, farem aquí una mica de traçada així de conducció esportiva o temerària, no sabia, perquè amb un trailer. Bé, també parlant de l'American Truck un altre cop, de sortida només tindrem dos estats, l'estat de Califòrnia i Nevada. Com jo pel que he vist, aparentment grans no són, o sigui que igual va una miqueta just de temps de joc. Però després ens ficaran, això han dit l'empresa SCS Software, portaran el DLC d'Arizona, que serà gratuït per a tothom. L'única pega que té és que serà per la versió digital sortirà una miqueta després que la versió física, i crec que era l'edició especial. O sigui, els que comprem inclòs jo, l'edició digital, o sigui, a través de Steam o pàgines de claus de Steam,
haurem d'esperar una miqueta. Una altra cosa sobre els camions que no us he explicat és només surten 2 tractores per motius de llicències, però nos han promès que sortiran més. Tenen en procés de la llicència, vull dir, un Volvo, un Volvo que no recordo exactament el model, però és un Volvo americà, amb morro. Home, no està malament. Clar, és un Volvo molt diferent al que estem acostumats a veure per les carreteres nostres. I també al bloc he vist que hi ha un Peterbilt com este. Jo diria que és el mateix model, que ja tenen modelat i tot. Només falta incluir el joc. També han dit que tots els jocs... Tots els camions arribaran de forma gratuïta per a tothom. O sigui, a mesura que tinguin llicències aniran incloent els camions al simulador. Lo que no sabem o no han dit quan trigaran. Això és una cosa externa en ells i no poden fer res. Intentarem avançar, a veure si podem... Merda, que anirem una miqueta justos, crec jo. Vale, ja podem tornar. Gràcies, company. Vale, passem bé, perquè sí, no? Vale. Més cosetes de l'American Truck. Una cosa que m'ha cridat l'atenció són els cotxes de policia que van patrullant. Ojo, que estem entrant en una zona urbana. I hauríem de ficar-nos cap a... No, encara no, però a la següent sí. Doncs hi haurà patrulles de tràfic circulant per les carreteres, el que no sé si te poden parar a ficar una multa si comets una infracció o no. El que sí que he vist que hi ha un vídeo que t'avança la patrulla i te surt un missatge que t'has de parar a la bàscula. Tampoc sé si és que hi haurà categories de llicències o carnets, perquè clar, si no com controles això del pes? És el que no acabo d'entendre. Gràficament, també l'American Truck portarà el mateix motor gràfic que este, l'únic una mica més polit, perquè sigui més detallista. Bé, un segon, no ve ningú, no, vale. Com trona, el motor, una passada. També el que he vist és un petit vídeo de la ciutat de Las Vegas, de Las, que ja no saben parlar, i és increïble el detall que té, ja sigui en il·luminació dels edificis. Hòstia, què ha passat aquí? Ah, vale. Espera, que hem de canviar. Inclús la mateixa vida de la ciutat, ja sigui amb peatons o en circulació de cotxes, circulació rodada, diguéssim. També, evidentment, la IA estarà present, perquè si no, no té cap gràcia, i serà, lògicament, cotxes americans, però també els cotxes europeus que estan a Amèrica, els cotxes habituals. També hi ha taxis, els cotxes patrulles que ja he anomenat, ambulàncies també he vist, cotxes de bombers. Impressionant. És una feinada que estan fent molt, molt guapa. Vale, ens queda 224 quilòmetres per arribar. I crec que no farem tot el viatge sencer, que crec que haurem de descansar. Un segon, que canvio el display. Anem a 95, vale? També la gent de Promots ja ha donat la notícia que estan treballant amb mods per a l'American Truck, estan fent els ports de camions ja.
I me sembla que estan treballant en algun estat també. Estan fent el mod d'algun estat. I suposo que el multiplayer no trigarà a sortir. Cosa que no entenc per què no ho fa la mateixa companyia. Per què no treu el multiplayer? De totes maneres, és digne de dir que la companyia facilita molt la feina i col·labora, inclús col·labora amb els modders, Esta gent crec que saben el que fan i com ho fan. Això sí que se podria dir que és para vosotros jugadores, ¿no? Este lema que més d'un recordarà de no fa gaire. Merda, m'he equivocat. Vinga. Una altra cosa que també ha comunicat la companyia és que l'Eurotrack no morirà a la sortida de l'American Track, ¿vale? Continuaran fent el seu desenvolupament durant els pròxims 4 anys. Serà un desenvolupament, diguéssim, paral·lel a l'American Track, o sigui, aniran els dos avant. I també està a punt d'arribar un Renault Range D, que crec que en el primer capítol de la sèrie del Transebre, parlo d'ell si no recordo malament, doncs lo inclouran al joc. Ojo que hi ha una mica de circulació lenta aquí. Merda, baixada a 80. Bé, ara mateix estem al perfil que faig servir normalment, que és on tinc els mods. Exceso de velocidad, me cago en tot lo que... No me dono compte que anava una miqueta més del que podia. A veure, puc canviar de carril? Sí, no? Doncs com us deia, estic a l'altre perfil, no el del Transebre, sinó l'altre. Que clar, és on tinc els mods i el mapa de promots. Que és una autèntica barbaritat. Puc canviar ja, sí, no? L'únic que he tret perquè així tinc millor rendiment és el mod del tràfic d'autobusos. I també és que hi havia molt autobús circulant i, hòstia, tampoc m'agradava. Crec que m'he de canviar, no? Vale. Lo que sí porto és el mod del tràfic, que la IA està una mica més boja del normal, ja segons l'hora i per la zona que... cuidado, amigo! I la zona que estem, que sigui rodalies de ciutat o ciutats, hi ha més tràfic o no. També porto el mod de JCCat, que és la gran varietat de cotxes que n'hi ha de models, inclús motos, furgonetes. També tinc los trailers de les empreses reals, trailers i empreses reals. Així podem passar. Bueno, l'ho hem tallat una miqueta, però... mala sort, xiquet. M'agradaria treure la càmera exterior, o ficar la càmera exterior, però clar, és pràcticament de nit. Vale, arribem a una frontera. Deixarem passar el cotxe que portem detrás. Hòstia, 80, tu. Doncs això de les patrulles m'agradaria trobar més informació. Hòstia, com anem de gasoil, que penso? Espera, que no trobo... Hòstia! Oh! Hauria de ficar gasoil. Perdoneu. Bé, el rellotget del gasoil, si us fixeu, és
a la dreta, sota el GPS, lo tenim allí. És el que està a la cantonada. Sota el GPS, a la dreta del volant. Merda. I anem una miqueta apuradets. Tampoc sense és cap xivato de reserva. Bueno, ens queden 42 quilòmetres. Jo crec que sí que arribem, Veieu, heu vist una furgoneta de la policia, però clar, això és pel mod. Perquè també tinc un mod instal·lat que és el 50.000 addons. O sigui... Merda. Que el que fa és més detall a senyals i coses així, ¿vale? Fica més senyals, obres, cosetes d'estes. Merda. M'estic quedant sin combustible, vale, ara sí que ha sortit el xivato. Hòstia. Molt bé. Avui anem on fire, Avui anem on fire. No me solen ficar moltes multes a l'Eurotrack, però avui veig que anem a tope. Perdoneu, A veure si no toquem en joc. Vale, per aquí anem bé. Veieu una altra patrulla, però clar, això és pel mod. A l'American Track sortirà, però... Hòstia, la farola! Quasi no ens portem la farola. Sortirà, però ja directament del joc. I el pollastre este que no para de badallar. A veure quants queden. 14 quilòmetres. Jo és que ja ni pararia a fer gasoil ni res. Espero que ens arribi. No sé quina reserva té. Però bé, això ho fa més èpic. Vale, ens hem de desviar a la dreta per aquí. Venga, sense parar. Ai, a lo loco. Vale, no ve ningú per l'altra banda. Crec que de temps anem bastant bé, crec. I que t'aguís. Si és que es diu així, clar. Aquí no havia estat mai. Com veieu, l'he descobert ara. És que és molt gran el... Amb els DLCs d'Escandinàvia, el Goines i Promots, tens aquí quilòmetres per recórrer a mansalva. A veure si podem fer aquí... Passem bé per aquí, sí, no? Així podem donar la volta sense fer cap maniobra. Vale. Vinga. Passem per aquí bé. Hauríem de treure el morro per a fora per anar bé. No ve ningú. No ve ningú. Vale, crec que ja està una mica recte això. Espero que ara no sé on tinc que anar. No el veig. Segon, que no sé on tinc que anar. Vale, més cap allà. Merda. Vale, jo crec que serà millor tornar per avall. No ve ningú per aquí, no ve ningú per... Bueno, sí, venia un, però no l'hem tocat de miracle. Molt bé, s'està girant la cua cap a Fernambuco. Cago en tot. Què li passa al camió este avui?
Venga, puja la vorera. Ahí estamos. Però no et giris. Merda. Bé. Lo deixarem aquí, xiquets, perquè veig que això se complica. Ara fora de càmera s'aparcaré, perquè s'està acabant el temps, m'està acabant el gasoil, no vull quedar-me aquí tirat davant del lloc d'estacionament. Bé, per la meva part, res més que afegir. Només dir-vos que si us ha agradat el vídeo li podeu donar al like, subscriure-us, compartir i ens veiem al American Truck. Adeu!